Kansan reussus. Te olet kaikki, kun niiden todennus herkistetään ne. Tämä on muutsi stadis valsoputaa, alla todennus ja putaa. Jos sitä lähtöni vetsin euroes, on poliiniksi vetsin vetsin euroes, a dir-nos la veritat. Perquè un polígraf a l'Ajuntament? Un polígraf perquè els polítics no diguin mentides. Voteu a l'Empori, el proper diumenge 27 de maig. Coordinadora Rosseg Independent, rebota't amb l'Ajuntament. Nosaltres prometem 4 anys sense obres, aquestes obres que no s'acaben mai. Nosaltres farem pàrquings gratuïts a un euro al dia. Per això volem instal·lar un polígraf al Saló de Plens, al Saló de Plens Municipal. Perquè els votants tenim dret a saber la veritat. Voteu a l'Empori, el proper diumenge, 27 de maig. Revolteu-vos amb el vostre consistori i voteu a l'Empori. Si amb l'Ajuntament et vols revoltar, a l'Empori tens que votar. 150.000 places gratuïta per no pagar. Si no us donen el número, rebaixarem els sous polítics. Perquè és un escàndol perquè no ho veiem. Volem fer zones lúdiques al Tecnopar de Reus. Perquè els polítics ens prometen zones lúdiques, però no hi ha manera. La gent jove tenim dret a passar-nos-ho bé. Aquí mateix a Reus, sense que la policia ens posi multes. Bueno, estava trucat però no localitzo. De veritat per la ciutat, per millorar la ciutat de Reus. Reus, París, Londres. Volteu a l'Empori. Perquè tots els ciutadans puguin aparcar lliurement, sense pagar multes, sense pagar multes. Abusives que ens cobren els consistoris. Nosaltres farem que la gent gran tingui més residències per la tercera edat. Reusencs i reusenques, pel proper diumenge 27 de maig, voteu a l'Acori. Coordinadora Reusenc Independent. Tots som de Reus, som gent de Reus, com la beguda pli. De Caldebat, opera mata, que de llarga caminada, de Sol de Reus, Patí i Londres, gaudirem de bona compra. Jo també anava amb aquesta escola, jo no havia venir aquí. Jo anava a l'escola Montsant, sí? Sí, sí. Jo venia aquí, quan era petit, sí. Sí, va sortir. El mestre Joan, a la Teresa i a la Maria Àngel Vallverdú. Voteu a l'Acori, ciutadans i ciutadanes de Reus. No us deixeu enganyar el vostre consistori. El general Prim, tots som de Reus, som gent de Reus, com la beguda Prim, de Caldebat, com Pere Mata, hi ha una llarga caminada, en sols de Reus, París i Londres, gaudirem de bones compres. Ciutadans i ciutadanes de Reus, voteu a l'Acori. L'Acori pel poble. Ciutadans i ciutadanes de Reus, voteu a l'Acori. Coordinadora Reusenc Independent. Nosaltres sí que mirem pel treballador. I estem en contra d'aquests sous que tenen els polítics. Gràcies per la vostra atenció. Voteu a l'Acori. El proper diumenge, 27 de maig. Que no us enganyin els polítics corruptes ni els sindicalistes corruptes. Voteu a l'Acori. Conservem la indústria reusenca, que no se l'emportin cap a Tarragona i que no es fiquin petroquímiques al Tecnoparc. Que només s'embutxaquen els calés amb els nostres impostos. Farem un debat públic al ple de l'Ajuntament. Canvi la plaça de llibertat. Una persona mayor que se calle, que ya no tiene los huesos más tan sanos, se le rompe los huesos enseguida. Aquí mismo, si aquí fessin un pàrquing, ja, ja. Si fessin un pàrquing o alguna... Sí, però pagant els veïns, Pagant els veïns. Pagant els veïns ho faria.